Durant el segle XVII, Europa va tenir una època de crisi econòmica. Aquesta crisi va afectar els països d'Espanya, Itàlia i Portugal, però Holanda i Anglaterra van tenir canvis econòmics de la renovació de l'agricultura i del comerç marítim. La població d'Europa va tenir un creixement baix a causa de tanta mortalitat provocada per la Guerra dels 30 anys, 1618-1648, i per l'expansió del continent europeu d'una epidèmia de pesta bubònica. La producció agrària es va tancar per les guerres i falta de mà d'obra. El més important era la productivitat baixa, a conseqüència d'uns sistemes de conreu rudimentaris. El creixement escàs va provocar l'alça de preus i la successió de períodes freqüents de fam. A Holanda i Anglaterra hi va haver una renovació de l'agricultura que va augmentar la producció per l'aplicació de nous sistemes de rotació de conreus i selecció. Les millores van provocar un creixement econòmic que va consolidar amb la revolució industrial al segle XVIII. En el segle XVII es consolidaren les rutes marítimes. Espanya, Portugal, Itàlia i la Hansa, que van entrar en crisi, i el domini del comerç va passar als Països Baixos i a Anglaterra. Al Mediterrani hi van créixer ports atlàntics, el de Sevilla, Lisboa, Anvers, Amsterdam i Londres. Es van crear les companyies comercials que comptaven amb el suport de l'Estat. Holanda es creà la Companyia Holandesa de les Índies Orientals i a Anglaterra es va establir la Companyia Britànica de les Índies Orientals. Anglaterra va dominar l'Índia, mentre Holanda s'instal·lava a Indonèsia. La renovació de les manufactures. Les primeres manufactures van sorgir, reunien treballadors d'un mateix local i tenien un salari, i la indústria a domicili que els pagesos produïen béns a casa seva pel seu treball agrícola. El comerciant hi posava l'utillatge i les primeres matèries, que després vendria a la producció del mercat. El desenvolupament del comerç i les noves formes de producció va fer que hi haguessin molts banquers i prestadors per finançar les noves empreses. Això va originar el capitalisme comercial i l'ascens de la burgesia. Després de la Guerra dels 30 anys, a principis del segle XVII, es van firmar les Paus de Westfàlia, 1648, i dels Pirineus, 1659, amb la qual cosa va acabar l'hegemonia de l'imperi espanyol a Europa. De la mateixa manera, es va consolidar l'ascens d'altres potències com els Països Baixos, Suècia i França. També va suposar la llibertat religiosa per cada país, posant fi a les guerres de les religions. Alguns països europeus com França van passar de la monarquia autoritària a la monarquia absoluta, en què el rei tenia el màxim poder sobre l'Estat i es considerava d'origen diví. El rei estava rodejat per ministres, consellers, secretaris i funcionaris que l'ajudaven a prendre decisions. Lluís XIV, anomenat Rei Sol, va triomfar a Europa pel seu absolutisme monàrquic a França. Es va traslladar amb la seva cort al Palau de Versalles, prop de París. Quan ja va tenir consolidada l'autoritat dins de França, va iniciar un seguit de campanyes militars per ampliar el territori cap a l'oest i així guanyar prestigi a Europa. Anglaterra i els Països Baixos no van inculcar la monarquia absoluta com molts altres països europeus i van adoptar el parlamentarisme. Els reis anglesos Carles I i Jacob II van intentar aplicar la monarquia absoluta sense èxit, ja que es va nomenar rei d'Anglaterra l'holandès Guillem d'Orange, que va acceptar la col·laboració amb el Parlament. Així es va adoptar el parlamentarisme. Després d'independitzar-se de l'imperi espanyol, els Països Baixos es van dividir en 7 províncies, que comprenien de Parlament cadascuna i es reunien per prendre decisions formant una república. Pero de un astuto y certero golpe entre sus bailes, sus cantos y la satisfacción de sus placeres, Luis XIV, a sus 23 años, reivindicó su reinado como nunca antes ningún monarca lo hiciera. El cardenal Mazarino, primer ministro de Luis, padre sustituto y leal mentor del rey, murió en 1661. Inmediatamente después, Luis expulsó del Consejo Real a todos los miembros de la nobleza.
Además, no nombró a ningún otro primer ministro que reemplazara a Mazarino. El propio Luis tomaría las riendas de su reino. La toma de posesión de Luis XIV en 1661 tras la muerte de Mazarino fue lo que los alemanes llaman un blitz y lo que nosotros conocemos sencillamente como golpe de Estado. El rey había determinado construir para la Casa de los Borbones un monumento aún más grande que Vaux-le-Vicomte, un monumento que dejara de piedra al mundo. Luis XIV quería superar a todo el mundo en todos los aspectos. Después de aunar todo el poder en su persona, Luis, a sus 23 años, haría de Versalles, la residencia familiar, una manifestación opulenta de su superioridad. Por supuesto, el lugar es enorme, pero cada detalle es rigurosamente perfecto y te produce una sensación como de la belleza materializada, de grandeza. Luis empezó a construir Versalles en 1661 como una ampliación del modesto refugio de caza de su padre, a unos 27 kilómetros de París. Decir que Versalles costó miles de millones de euros de los de hoy sería dar una cifra muy modesta. Decir que costó el empobrecimiento del pueblo francés y la sangría del país sería todavía una estimación a la baja. Solo los interiores abarcan kilómetros. Con la ayuda de su ministro de Hacienda, Jean-Baptiste Colbert, un economista verdaderamente inteligente, Luis orquestó para la Francia de las décadas de 1660 y 1670 una época de crecimiento y prosperidad sin precedentes. Se desarrolló la industria, se lanzó el comercio internacional, se crearon las compañías comerciales, se instauraron las academias. Florecieron las artes y las ciencias y se amplió el ejército, que de 50.000 hombres pasó a 400.000. La década de 1660 también marcó el principio de la tendencia a la guerra de Luis. En 1667 atacó los Países Bajos españoles, alegando que su mujer, la princesa española, había heredado derechos sobre aquellas tierras. A pesar de haber transformado Francia en un país con un próspero comercio, Luis XIV, en la década de 1670, seguía exasperado por sus intentos frustrados de eclipsar a la superior potencia económica holandesa. Los holandeses eran los grandes comerciantes de Europa y Francia no era tan buena en este campo como a Luis le hubiera gustado. Había muchos aspectos en los que los holandeses aventajaban a Francia a este respecto. La calidad del tabaco, del lino, del contenido alcohólico de los vinos, de las bebidas alcohólicas, todos los estándares de calidad eran holandeses. Aparte, el tamaño de la armada francesa respecto a la holandesa era ínfimo. Pero Luis XIV tenía un ejército superior de 400.000 hombres. Así que en 1672 Francia atacó Holanda. Habiendo expulsado a la nobleza de cualquier órgano de toma de decisiones, Luis puso en práctica en Versalles un juego de poder a base de insignificantes distinciones. Sostenerle la palangana para lavarse o el candelabro por la noche se convirtieron en signos de estatus. A finales de la década de 1690, Luis aceptó la premonitoria oferta del rey Carlos de España de convertir a Felipe d'Anjou, el nieto de Luis, en su heredero. Las fuerzas de Francia, combinadas con los vastos territorios de España, eran algo que los vecinos europeos de Luis no podían aceptar. La Guerra de Sucesión Española estalló en 1701. Lo que no se ha dicho es que si el nieto de Luis no se convertía en rey de España, el trono de este país pasaría a manos de los Habsburgo austríacos. Luis no podía ni verlos. Toda su política exterior estaba basada en intentar liberar a Francia de esa alianza de príncipes entre los Habsburgo austríacos y los Habsburgo españoles, Alemania y España. Inglaterra, Holanda, todo el Imperio Romano y los estados alemanes unidos en una guerra contra Francia. En 1712, por primera vez en 3 años, llegaron buenas noticias del frente.
El ejército francés había vencido a la aparentemente invencible Austria. Francia tenía la victoria. En 1713 se firmó la Paz de Utrecht. El nieto de Luis mantuvo su derecho al trono de España. La guerra había sido ganada, pero el dominio de Francia havia acabado. La revolució científica del segle XVII. Durant l'edat mitjana es donava més crèdit al saber revelat a les Sagrades Escriptures i recolzat en la fe que a l'experimentació. Els coneixements científics no eren acceptats i s'oposaven a la doctrina de l'Església. Al segle XVI, Nicolau Copèrnic era un gran percutor de la ciència. Copèrnic va formular la teoria de l'heliocentrisme que situa el Sol al centre de l'univers i s'oposà al geocentrisme, acceptat universalment per l'Església, el naixement de la ciència moderna. Va ocorrir al llarg del segle XVII quan es va consolidar els principis generals de les noves ciències. Els científics més implicats van començar a investigar la natura amb els propis sentits i expressar les observacions científiques en llenguatge matemàtic. El raonament especulatiu va ser substituït per l'empirisme i pel raonament hipotètico-deductiu. Els grans científics. L'astrònom italià Galileo Galilei va combinar la creació de nous instruments per a l'observació amb l'aplicació del mètode matemàtico-deductiu. Ell mateix va perfeccionar el telescopi. Els seus estudis van confirmar de manera definitiva la teoria heliocèntrica. El filòsof i matemàtic René Descartes va defensar la primàcia de la raó de comprendre la realitat. El físic Isaac Newton va anunciar la llei de la gravitació universal mitjançant el mètode d'investigació científica. La creació d'acadèmies científiques. A l'inici del segle XVII, a poc, poders polítics i la societat es van anar interessant per la ciència. Així, alguns monarques, nobles i burgesos rics van impulsar la creació de les acadèmies. En 1564, el mismo año del nacimiento de Shakespeare en Inglaterra, nació Galileo en Pisa, Italia, la cuna del Renacimiento. Pero Galileo estaba predestinado a una vida de problemas. Su padre era tan contestatario como lo iba a ser Galileo. La mentalidad abierta y la vasta educación que el joven Galileo recibió en los campos de la música, la literatura, el arte y la ciencia hicieron que nunca lograra controlar su lengua y que tuviese que sufrir en silencio. Apenas existen datos sobre su niñez, pero la fascinación que tempranamente mostró por la física revela que siempre poseyó una mente inquisitiva y abierta. Galileo jamás aceptó ninguna afirmación basada en las apariencias. Pretendía que todo fuese demostrado por medio de la experimentación. En 1588 fue invitado a pronunciar una conferencia en la Academia de Florencia. Aquella era la oportunidad por la que había estado suspirando y se aferró a ella con avidez, preparándose a conciencia, como solo haría posteriormente, para afrontar su proceso. Con una claridad pasmosa y una exquisita atención al detalle, él, Galileo, estaba listo para desafiar al mundo. Y, sorprendentemente, lo hizo con extremo tacto, cualidad por la que más tarde no destacaría, combinando el análisis matemático con un amplio conocimiento de la literatura antigua y moderna para realizar un brillante discurso. Su fama estaba asegurada. Pronto le concedieron el puesto que deseaba, ya que en su tratado, De Motu, en movimiento, escrito en esta época, se mostraba abierto a la idea de que la Tierra rota sobre su propio eje. De ahí a aceptar y defender la teoría formulada por primera vez por el astrónomo polaco Nicolás Copérnico, fallecido unos 45 años antes, solo había un paso. Copérnico había afirmado que la Tierra se movía a lo largo de una órbita alrededor del Sol y que no era el centro del universo. Es la doctrina heliocéntrica. La teoría de Aristóteles, que sostenía exactamente lo contrario, estaba en la línea de las enseñanzas de la Iglesia. Desafiarla significaba enfrentarse a la acusación de herejía,
y arriesgarse a la horrible muerte que dicha falta traía consigo. Era el desafío a esta teoría lo que hizo derrumbarse el edificio que Galileo había construido. Todavía le quedaron energías para crear un taller donde producir instrumentos científicos y además proyectar y construir personalmente aparatos para sus investigaciones. En 1609 llegó a Italia un objeto que iba a cambiar la vida de Galileo drástica y completamente. Un objeto que atrajo hacia él la ira de la Inquisición y casi le costó la vida. El anteojo. Cuando el Senado estaba considerando si comprar o no uno de esos nuevos instrumentos, Galileo se ofreció de inmediato para construir uno mejor. Consiguió terminar un telescopio que sin duda iba a ensalzar su reputación, pues aumentaba en 9 veces la visión de cualquier objeto. Ludovico delle Colombe colocó la trampa y esperó a que Galileo mordiera el anzuelo. Lo consiguió con una pregunta. ¿Es contrario a las escrituras afirmar que la Tierra se mueve? Galileo vio demasiado tarde cómo la flameante espada que defendía la autoridad de la Iglesia se volvía contra él. En diciembre de 1614, los oscuros nubarrones se cernieron sobre Galileo con una intensidad que ni siquiera sus satisfechos enemigos hubieran podido prever. Un monje dominico, Tommaso Caccini, se presentó ante su congregación y afirmó que las matemáticas eran la obra del diablo y que los matemáticos deberían ser expulsados de las naciones cristianas. La idea de que la Tierra se mueve, proclamó Caccini, es equivalente a una herejía, y el castigo por herejía era ser quemado vivo en la hoguera. En 1632, cuando Galileo tenía 68 años de edad, terminó el Diálogo sobre los dos máximos sistemas del mundo, una disertación sobre todos los puntos que él trataba de defender. Fue un intento de volver a presentar su teoría de la Tierra en movimiento y una verdadera joya literaria. Galileo había calculado mal, y la aparición del libro fue como si se tirase de cabeza contra el suelo. El Papa Urbano VIII se enfureció ante aquel acto de abierto desafío. Los jesuitas, dando escape a años de resentimiento, hicieron todo lo que pudieron para avivar la ira del pontífice. El libro fue suspendido y sometido a un concienzudo examen. Cuando Galileo se dio cuenta del resultado se quedó totalmente mudo, sorprendente para un hombre como él. El diálogo fue considerado inaceptable para la Iglesia, pero todavía iba a suceder algo peor. El Papa convocó a la Inquisición, lo que condujo a Galileo a una situación realmente crítica. La Inquisición no se andaba con sutilezas, sabía cómo hacer confesar a la gente. Buscaba un punto débil en el acusado, a menos que éste admitiese su culpabilidad. Sus amigos suplicaron a Galileo que se declarara culpable. Tragarse el orgullo y la vanidad, admitir haber olvidado que había sido advertido y abandonar la teoría de que la Tierra se movía para seguir vivo. Su vida estaba en sus propias manos. ¿Cuál iba a ser su decisión? No había posibilidad alguna de defender su postura. Para Galileo, la decisión era clara. ¿Valía la pena morir por la verdad? ¿Debía soportar la cárcel, la tortura y ser quemado en la hoguera por sus creencias científicas? ¿Debía sacrificarse por los principios que sabía que eran ciertos? En última instancia, ¿poseía el coraje para afrontar el martirio en aras de la ciencia? Con las llamas bailando en su mente y los gritos de otros herejes resonándole en la mente, Galileo compareció de nuevo ante el comisario general de la Inquisición y sus ayudantes. El orgulloso y arrogante indagador de la verdad iba a ser obligado a confesar su pecado. Su humillación fue completa. Mi error ha sido, lo confieso, la vanidad, la ambición de gloria, la pura ignorancia y el descuido. Y me confirmo en mi aseveración. No he sostenido ni sostengo como verdadera la opinión que ha sido condenada del movimiento de la Tierra y la inmovilidad del Sol. Si me concedieran, como yo deseo, los medios y el tiempo para presentar una clara demostración de ello, estoy listo para hacerla. Art barroc, l'arquitectura. Al llarg del segle XVII es va estendre un nou estil artístic, el barroc. La mentalitat del barroc. El barroc va proposar uns models estètics nous,
en els quals l'equilibri i l'harmonia del Renaixement van ser substituïts per l'exaltació i l'asimetria. Els artistes buscaven que l'obra exaltés els sentiments de l'espectador. El naixement del nou art va estar molt condicionat pels enfrontaments religiosos entre catòlics i protestants. Als països catòlics, el barroc es va convertir en el gran propagandista de la Contrareforma. Als països protestants, l'absència d'imatges als temples no va comportar la inexistència d'un art de propaganda religiosa. Arquitectura. Es va caracteritzar per la de moviment i dinamisme. Gian Lorenzo Bernini i Francesco Borromini van modificar les plantes i les façanes dels edificis, incorporant-hi línies ondulades i canviant les creus llatines per les el·líptiques o ovals. La pintura i l'escultura barroques. Encara que hi hagi moltes escoles i estils, la pintura barroca té característiques comunes. Predomini del color sobre el dibuix i de la pintura a l'oli sobre terra. Ús del contrast entre llum i ombra, clar-obscur, per modelar les formes i crear profunditat. Expressar moviment per mitjà de composicions asimètriques, línies ondulades i cossos en posició obliqua. Temes mitològics, històrics i retrats que relacionen amb temes religiosos. La pintura barroca europea del segle XVII no va ser igual, i es poden diferenciar diverses escoles o estils. L'escola italiana es divideix en dos grans corrents. L'estil classicista, representada per Ranieri Carracci, mostra més rigidesa i ordre en les composicions. L'escola naturalista, la màxima figura de la qual va ser Caravaggio, pren la realitat com a model per aplicar-la a temes històrics, religiosos i mitològics. L'escola francesa. La pintura francesa, en la qual destaca Nicolas Poussin, és més academicista, perquè les seves obres segueixen unes regles estrictes en la composició i el dibuix. L'escola flamenca. A Flandes, la pintura barroca va tenir com a màxim exponent Peter Paulus Rubens. La seva obra reuneix les característiques principals de l'estètica barroca. L'escola holandesa. A Holanda es va desenvolupar la tendència realista, caracteritzada per agafar els models directament de la realitat. En aquest sentit, va ser important el paper de la burgesia holandesa. Rembrandt van Rijn, Frans Hals i Jan Vermeer van ser els artistes més representatius d'aquesta escola. L'escultura. La representació del moviment també va ser l'objectiu principal dels escultors barrocs. En conseqüència, van utilitzar línies corbes i obliques per donar la impressió d'un equilibri inestable, com si els personatges haguessin estat captats en un moment fugaç de l'acció. També es busca l'expressió dels sentiments, com ara el dolor o l'alegria, i els gestos dramàtics, amb la intenció de commoure i sorprendre l'espectador. El marbre i el bronze van ser els materials principals utilitzats i preferentment es van esculpir temes religiosos i mitològics. L'escultor que millor representa aquestes característiques és Gian Lorenzo Bernini. El barroc a la península Ibèrica. A Espanya, el barroc també va ser un instrument idoni per propagar les idees contrarreformistes. En l'arquitectura, la inspiració clàssica i austera que Herrera havia proposat al monestir de l'Escorial va perdurar fins a mitjans del segle XVII. A partir d'aquell moment, l'estil barroc, complex i decoratiu, va connectar tant amb el gust dels que encarregaven les obres com amb el de la gent del poble. L'arquitectura religiosa es distingeix per la seva exuberància decorativa. Es van modificar nombrosos edificis i es van acabar els d'estils anteriors amb façanes barroques espectaculars. Va destacar la façana de Santiago de Compostela, construïda per Fernando Casas i Novoa. En l'arquitectura civil, les obres són molt més serenes i equilibrades. En aquest àmbit destaquen les places majors. L'estil d'aquestes places presenta una forma rectangular i se solia organitzar al voltant d'una estàtua eqüestre al monarca. L'escultura. L'escultura barroca espanyola presenta un predomini clar de les imatges religioses. Aquestes pretenien estimular la fe i la devoció dels feligresos. Per això es dotava les figures d'un gran realisme i es potenciava el dramatisme i l'heroisme dels personatges. El material utilitzat va ser sobretot de fusta policremada. Per incrementar el realisme de les imatges s'hi afegien perruques naturals, ulls de vidre, dents de marfil i llàgrimes de resina. També se les vestia i calçava amb peces de roba reals.
Els principals tallers d'imatgeria eren a Valladolid i Andalusia. Entre els escultors barrocs més destacats hi ha Gregorio Fernández i Alonso Cano i Pedro de Mena. Les obres d'escultura civil, menys abundants, es van centrar sobretot en estàtues eqüestres als reis. La qualitat de les realitzacions econòmiques i literàries originaren el siglo de oro espanyol. La pintura barroca espanyola va ser dominada per temàtica religiosa. També va tenir una presència important en el retrat i, en menys grau, quadres mitològics, escenes de la vida quotidiana i natures mortes. En els principis del segle XVII va sortir l'escola de Toledo, on hi van destacar els seguidors de l'estil del Greco, com Lluís Tristan. A la meitat del segle XVII, la pintura espanyola va ser dominada pel naturalisme tenebrista de Caravaggio. El valencià Josep de Ribera va ser el màxim seguidor de l'estil del pintor italià. Altres pintors: Francisco de Zurbarán i Alonso Cano, Bartolomé Esteban Murillo, Diego Velázquez. A la segona meitat del segle, la pintura va ser més teatral i decorativa. A Sevilla va destacar Joan de Valdés Leal, a la cort de Madrid Claudio Coello i Joan Carreño de Miranda. Diego Velázquez va ser considerat un dels millors pintors. Va ser pintor de la cort de Felip IV amb 24 anys. Va fer retrats, les Menines i històrics, la rendició de Breda. De la tècnica en destaquen l'ús de la llum i la perspectiva aèria, la utilització del sfumato